La Fira del Llibre d'Ocasió Antic i Modern celebra aquest any el seu 60è aniversari amb una exposició gràfica històrica. Fins al 2 d'octubre podreu triar i remenar entre els 100.000 exemplars que es posen a la venda al Passeig de Gràcia a preus d'entre 1 i 12.000 euros, tot i que l'oferta de llibres econòmics és més àmplia que en darreres edicions. Nosaltres hem posat tot el tall a la brasa i el que sí que intentarem serà que donar aquests preus molt assequibles a la gent, i jo crec que amb el que s'ha parlat en els llibreters en general és que si les vendes i les xifres són igual que l'any passat, ens donaríem molt per satisfets. Sempre miro, pues no sé, llibres de ciència ficció, terror, algo de política, algo d'actualitat, una mica de tot. De fet, a vegades és més interessant la realitat que la ciència ficció, la veritat. Nosaltres no busquem tant la novetat com una mica els llibres que fa temps que no s'editen o que et fan il·lusió, una mica així baratets i tal, i jo crec que per això també et trobes gent jove. Enguany el pregoner és l'escriptor Màrius Serra, a qui el Gremi de Llibreters de Vella ha homenatjat descobrint una placa amb el seu nom al Monument del Llibre, al Passeig de Gràcia. Que ells t'ofereixin el fet de fer el pregó és un honor, i això de la placa, hosti, la veritat és que em pressiona una mica. Jo pensava que me l'havia de posar jo i capitaria tots els aeroports, però veig que no, que es queda aquí la placa, i és un honor estar al costat d'en Brossa. Això sí que voldria remarcar-ho perquè em penso que és un referent, per mi, estètic, no d'altra mena. Però... Si teniu llibres per donar, porteu-los al punt del llibre solidari d'UNICEF, Passeig de Gràcia amb Gran Via. Es posaran a la venda a preus d'entre 1 i 5 euros i la recaptació es destinarà a ajudar a escolaritzar nens de Mali.